L'alcalde Carles Ruiz i el tinent d'alcalde d'Urbanisme Pere Gutiérrez s'han reunit amb representants de la plataforma del Polígon Centre. La trobada s'ha realitzat per establir una línia de diàleg sobre el projecte i que els membres de la plataforma poguessin plantejar dubtes i propostes. Hem exposat una mica que volem fer certes modificacions del pla que hi ha vigent. Estem a favor que es vulgui millorar el polígon, però tampoc volem que les modificacions afectin a les empreses que estan actualment. Volem fer certes modificacions a partir de les al·legacions que vam fer cada una de les empreses i s'ho estan estudiant. I bueno, no tenim cap data d'entrega d'aquestes noves modificacions, però sembla ser que volen dialogar, parlar i voler tenir una espècie d'intent entre tots per arribar a bon port. L'objectiu era compartir inquietuds, compartir la seva visió de la situació actual, de la proposta de canvi del planejament. Evidentment, ells estan preocupats. Nosaltres escoltem les seves propostes, creiem que algunes d'elles són encertades i que, per tant, s'han de recollir. Estem treballant intensament amb les al·legacions, però pensem que hi ha vora 600 al·legacions, per tant, s'han de resoldre. S'han d'encabir cada una i la solució que porta associada i, per tant, tots els aspectes jurídics i tècnics s'han d'estudiar amb molta cura per poder presentar un document el més encertat i el més viable possible. No? En aquesta reunió també s'ha aprofitat per explicar en quin punt es troba el projecte. El que hem fet ha sigut bàsicament explicar-los als propietaris i parlar amb ells que ara el que estem és revisant tota la informació de totes les al·legacions, de tot el que opinen i de totes les necessitats perquè amb això fer una proposta amb la que ens trobem tots còmodes. Jo crec que tots coincidim en que cal millorar el polígon, que cal intervenir. Estem ara fent una inversió important des de l'Ajuntament per ficar xarxes, per millorar les infraestructures i que el que hem de veure és que el que es faci serveixi per millorar sobretot la competitivitat de les nostres empreses, que és l'objectiu des del primer moment que té l'Ajuntament i que amb això és molt important l'opinió dels propietaris. El diàleg pel Polígon Centre seguirà la setmana vinent amb l'entrada en funcionament d'una comissió especial que tractarà l'evolució del projecte.